Vaig organitzar aquest concurs per a poder fer una bona difusió de la dansa a tota Catalunya. Poder tenir un cap de setmana d'estar tots junts i posar a prova una proposta que tenia al cap, i aquesta serà la 6a edició. L'any passat va ser un èxit de participació. Ens van visitar 26 escoles, amb un total de 350 ballarins i ballarines, que van complimentar 212 inscripcions. I hi va haver un total de 650 espectadors en els 2 dies. Estem molt contents que any rere any les escoles de dansa, que són la base d'aquesta bella art, mostrin interès i vulguin participar al Premi Jujol. En los 2 primeros años fue como un inicio de un proyecto y ahora está como más maduro el enfoque que hace que el espectador esté más dentro de un espectáculo más cerca a lo profesional que un concurso en sí mismo, ¿no? L'experiència és molt maca, tots els nervis, tota la preparació amb tots els assajos, i dones més a tu amb els companys, veus que hi ha una espècie de connexió i això està molt bé, i el Jujol ens dona aquesta oportunitat. Els patrocinadors i l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí ens dona el seu recolzament, sense el qual no seria viable poder endegar un projecte d'aquestes dimensions. Aquí a Sant Joan d'Espí, des de fa uns anys, hem apostat per donar-li més visibilitat a la dansa, que estigui present en el dia a dia de la ciutat, i propostes d'aquest tipus, com és el Premi Jujol, el que fan és posar una mica la dansa on ha d'estar. Des del Premi Jujol volíem donar les gràcies al jurat professional que ens recolza. L'equip de voluntariat per atendre les escoles, per acollir-les, per informar, intentant que els participants estiguin a gust, còmodes i puguin gaudir d'un cap de setmana ple de dansa. El consell que donaria jo als ballarins i les ballarines per assistir al concurs és que tinguin una bona experiència, una il·lusió, i que aquesta setmana entre tots junts podem fer un bon treball. Jo penso que és molt bo poder estar 2 dies amb gent que està mirant dansa, amb gent a sobre l'escenari ballant, i tot això és molt positiu perquè la dansa és un art i l'art és necessari per poder viure. A totes aquelles escoles de dansa que s'acostin a Sant Joan d'Espí, que s'hagin inscrit per primer cop en aquest premi, en primer lloc donar-li la benvinguda, agrair-los la confiança que ens fan, i jo crec que marxaran contentes perquè en aquests 5 anys de trajectòria així ens ho han fet saber. Totes aquelles escoles que han anat passant per aquí, moltes d'elles repeteixen, i es van incorporant moltes més. Per tant, molt satisfet d'aquesta evolució que hem anat tenint. Us recordem que el 16 de maig us esperem aquí a Sant Joan d'Espí amb les jotes del Jujol. Viu la dansa! Viu la dansa a Sant Joan d'Espí! Viu la dansa!